Patrimoni, cultura, història i un llegat de tradicions que han perdurat fins a dia d'avui en el nostre municipi, a Manacor. Sant Antoni és la primera de les festes més cabdals. Ja s'aixeca la bandera amb els actes principals. No m'atur de menjar mai, senyorets ben endolcits han estat ben beneïts a la missa de Sant Blai. De Fartàrits, els nenets agraden a molt dels lots perquè hi ballen els ninets a davall els caparrots. No s'hi valen més raons, són les festes del convent, per tots un gran sentiment quan ballen els moratons. És una dansa ancestral, la dels nostres cosiers. Amb tot el cerimonial hi haurà també els macers. I Sant Jaume és el patró, una festa que ja és massa i tenim gran devoció i ens encanta la mulassa. I dels indis què diré? D'un barri amb gran tradició, jo les cintes lligaré una dansa amb molt d'honor. És dansa de les més fines, de lotes ben jovenetes. Aquí teniu les dametes de la Santa Catalina. Fins aquí aquest gran tresor que commou el nostre poble, llegat de cultura noble que tenim a Manacor.